Jo tinc un amor petit, meua ben meua només. El recital d'avui de Neus i Valentina està basat en una selecció de versos que passen per tot el procés de dol que caracteritza este llibre. La negació, la ira, la negociació, la depressió, l'acceptació i la resiliència. En definitiva, es tracta d'un itinerari en què el poeta escriu envaït per aquella soledat primera, immensa i profunda, que va contribuir a despullar i a intensificar la seva poesia, la qual es torna tan singular i commovedora com coneixem. Amb Neus i Valentina els deixo. Ella és la meva ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronter, i la flor del taronter. Al alba, no, no es lo mismo la blanca niña, la niña blanca. No, no es lo mismo. La cosa més dolça i fina, la cosa més dolça i fina, més que el millor pensament, sense amor la criatura i s'adorna tan gelet, la cosa més dolça i fina. Y miré y no vi a nadie y ya no supe dónde descargar esta ira de hombre bueno que estalla al fin. Moltes gràcies.